Avui anem a parlar de la pàgina 47 de Socials de com interpretar dades estadístiques. Heu de saber interpretar el que vos donen. Primer, pot ser que vosaltres hageu de fer arreplegar la informació, com per exemple així, que per a fer esta taula dels preus que valen els ous de mida XL, pues fan de cada setmana, apunten la data i el preu. Com ja tenim les dades, haurem d'interpretar-les. Així, en la taula, veieu que n'hi ha molts preus. Els preus, n'hi ha alguns que apareixen una o dues voltes i altres que es repeteixen. Així veieu 1,48, 1,48, 1,42 i després un muntó de setmanes de 1,40 i després ja baixa el preu 1,36, 1,32. El que hem de saber són tres coses. El valor mínim, que és el preu més baixet que ha alcançat. En aquest cas seria 1,32. És el preu que s'han pagat més baixet perquè s'han pagat els ous. El valor màxim, que és el preu més alt per el qual hem comprat aquesta dotzena d'ous, que seria 1,48, i després la moda és el valor que més es repeteix, que en aquest cas és 1,40. Per a que se'n recordeu de la moda, és com quan compreu roba, que voleu estar a la moda i n'hi ha una camiseta que està molt de moda i tot el món porta la mateixa. Doncs la moda és el que més es repeteix. Recordeu-se, el que està de moda, el que més es repeteix, perquè tots ho tenen, tots ho porten. Doncs així en la gràfica igual, la moda el que més es repeteix. I la mitjana seria sumar tots els preus i dividir-ho entre el número total de setmanes que hi ha, en aquest cas 18. Vosaltres penseu quan voleu treure la mitja dels exàmens. Si teniu 3 exàmens, sumeu la nota de cada examen i després ho dividiu entre 3, perquè hi ha 3 exàmens, i això és la mitjana. Aleshores, després, en la gràfica, el valor més baixet seria el valor mínim, el valor que està així més alt seria el valor màxim, i el que està per la meitat seria la mitjana. Les gràfiques poden variar el dibuix, però heu de saber el més alt valor màxim, el més baixet valor mínim i el que està enmig dels dos, mitjana. I el que repeteix tot el temps el mateix valor seria la moda. Segur que ho feu superbé, que és molt fàcil. Adéu, un beset.